Un passeig fotogràfic per la Diada de Sant Jordi 2024 a Sant Feliu, amb fotografies del Raül Clemente. Parades de llibres, roses, comerços locals i entitats culturals, educatives, esportives i socials han donat vida a la plaça de la Vila que un any més ha congregat a bona part de la ciutadania santfiluenca en un dels dies més peculiars i especials de l'any.